Gràcies per haver vingut i bon matí. Bon dia. 22 anys del Premi Protagonista Jove. Déu-n'hi-do, quina trajectòria. A la taula teniu el Joan Portell, que és membre de la Comissió d'Experts. A continuació tenim l'Anna Maria Macià, que és la presidenta del Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. I a continuació el senyor Joaquim Bejarano, que és el director de l'àrea del llibre de l'Institut Català de les Indústries Culturals. L'obra guanyadora del Premi Protagonista Jove en la categoria de 13 a 14 anys ha estat Train Kids, editat per Pagès. Si es vol acostar, sisplau, l'editora a recollir el guardó. Per l'editor és una satisfacció immensa aquest premi, perquè li fa donar que ha estat una bona elecció incorporar Train Kids al seu catàleg i l'estimula a buscar obres i traductors com la Montserrat Franquesa d'aquesta qualitat. Moltes gràcies al Consell Català de Llibre Infantil i Juvenil, al jurat d'aquest premi, que sou vosaltres, i a tothom que ha format part d'aquest projecte. Gràcies. Ara escoltareu l'autor, que us ha enviat unes paraules. Recibir este premio es un gran honor para la novela Train Kids y para mí personalmente. Considero que es una distinción especial porque han sido los jóvenes lectores los que han escogido el libro. Escribo para ellos y para mí son los importantes. Passem a la categoria 15 i 16 anys. L'obra guanyadora ha estat Aquí és on tot comença, editat pel grup 62. Que pugi, sisplau, l'editora. M'hauria agradat molt poder ser aquí personalment avui per poder dar-vos les gràcies per haver votat la meva novel·la Aquí és on tot comença. És per a mi un honor enorme haver guanyat aquest premi, especialment perquè ve de vosaltres. Vaig escriure aquest llibre com una carta d'amor als lectors, per recordar-los que són importants, que són necessaris, que són estimats. I vosaltres també m'heu fet sentir totes aquestes coses a canvi, que sóc important, necessària, estimada. Des del fons del meu cor us dono les gràcies i us estimo. Enhorabona, jurats. Moltes felicitats per la feina que heu fet. I ara, amb tots vosaltres, la presidenta del Consell, la senyora Anna Maria Macià. Editors, editores, autors, autores, tots i totes, companys del Consell, molt contents d'estar aquí una altra vegada i moltes gràcies perquè heu vingut. I sobretot, nois, noies, moltes felicitats a vosaltres, als grans presents, al jurat del Premi Atrapallibres d'aquesta nova edició. Estem molt contents que estigueu aquí. Molt contents. Us ho diem cada any, però us ho repetirem. Us ho repetirem cada any perquè ens fa molta il·lusió a nosaltres, per la vostra participació. Però sobretot estem molt contents per vosaltres. Comissió d'experts del Premi. Bé, els experts de debò del Premi sou vosaltres, que sou els qui acabareu marcant la pauta del títol que acabarà guanyant el Premi Protagonista Jove. Perquè considero que és una feina molt interessant i us voldria posar primer un petit repte, perdó, un parèntesi, he de dir que la Marga, aquí on la veieu, porta 22 anys fent protagonista jove i si no fos per ella és probable que aquest premi no hagués tingut la volada que està tenint, junt amb moltes altres coses. Gràcies, Marga, per permetre'm... Això us esteu convertint realment en veritables protagonistes del foment de la lectura i de l'amor per la lectura. I no sé si us heu donat compte, però aquí, avui, hem tingut una persona, i la tenim, diguem, que s'ha convertit, diguem, darrerament en una gran protagonista
i en una gran blogger de la lectura i que no ha parat de prendre notes durant tota l'estona i que jo he tingut l'ocasió de veure-la en directe en una taula rodona i que vaig quedar absolutament impactat. I ella està aquí, m'ha permès, abans li he demanat permís, si podia anomenar-la, i podia demanar-li, si us plau, que vingués aquí amb mi a l'escenari i ens pogués explicar una mica tot el que ella fa i aquest interès i aquest amor per la lectura, diguem, com és capaç, diguem, de promoure-la d'aquesta manera, amb aquest interès i amb aquest furor. I deixeu-me, si us plau, que us presenti i que li demani moltíssimes gràcies de veritat a la Misha, que s'apropi aquí amb mi a l'escenari. Vaig decidir crear el meu canal i el meu blog perquè per encomanar la meva passió pels llibres. I jo crec que gràcies a vosaltres, molts més joves també es podran encomanar d'aquesta passió. Jo personalment sempre dic que la major recompensa que hi ha com a blogger, com a booktuber, és quan algú et diu: m'he llegit aquest llibre gràcies a tu. I vosaltres podeu fer que això sigui molt possible. De fet, ja segur que tots coneixeu a que sí un youtuber que es diu PewDiePie. Us sona? És el youtuber més famós del món, té els més subscriptors, i des de fa un temps també s'ha convertit una miqueta en un booktuber, perquè segons ell diu que no ens recorden prou sovint que llegir és divertit. I vosaltres, gràcies a vosaltres, qui hi ha millor que vosaltres per recordar-nos que llegir és divertit i que és apassionant. O sigui que moltes felicitats. Moltíssimes gràcies.